Mireu els lleons, quants n'hi ha, és la família lleona. Però ja només un rei, ja veig. Jo no Com veig... dormen, eh? A dos reis, té raó, pa. Mira, Laia, t'agraden els lleons? Mira. Mira, mira com s'abracen. Se'n fan petons. Oh, es barallen. Tres. Uau, que lletjos que són. Que no, són molt macos. Hola, lleons. Laia, veus? Mira, la dibuixa, ara dibuixa. Mira la leons. Té una ferida aquí, aquest lleó. Mare meva, mai havia vist en lleons tan a prop, eh? Laia, deixa'l dibuixar. Mira, mira, mira aquest. Ai, que ens està mirant malament. I